Bona tarda a tothom. Us agraïm l'assistència amb aquesta concentració en defensa de l'escola catalana davant de les agressions de les últimes setmanes. En primer lloc, llegirem un manifest del MUCE i després un segon de SOS Escola Reus. No ens toqueu l'educació. Els últims dies hem vist com diferents figures polítiques han posat en qüestió la labor docent del professorat a Catalunya, acusant d'adoctrinament i fomentar l'odi contra Espanya. El passat 11 d'octubre, al Congrés, Ciutadans aprovava amb Toni Cantó una moció contra l'adoctrinament, ja que consideren que no ha hecho nada para evitar que los secesionistas adoctrinen a nuestros hijos. Xavier García Albiol, president del PP a Catalunya, el dissabte 14 d'octubre, en una visita a Santa Coloma de Gramenet, deia: "En la mayoría de colegios catalanes enseñan a odiar a España". Fins i tot el ministre d'Educació, Íñigo Méndez de Vigo, ha plantejat que és possible reformar la Constitució i introduir el principi de lleialtat constitucional en l'educació, i es planteja centralitzar les competències educatives. Per acabar, el ministre d'Exteriors va fer unes declaracions inadmissibles en un diari francès. Des del MUCE condemnem aquestes declaracions, que ens semblen una falta de respecte per tots els i les docents de Catalunya, atacant la seva professionalitat com a eina política per centralitzar les competències educatives. En primer lloc, la política forma part de les ciències socials que s'han d'estudiar a l'escola, sempre des d'un esperit crític, perquè cada estudiant tingui criteri propi per decidir què és el millor per ell i el seu país. A més, aprendre valors i a desenvolupar-nos en societat forma part de l'educació. Els mateixos que acusen el professorat d'adoctrinament són els que volen permetre escoles amb segregació de sexes, els que han fet que la religió catòlica sigui avaluable a l'escola, els que volen espanyolitzar a los niños catalanes, els que volen introduir la lleialtat constitucional a l'educació. Aquest atac no és només contra els docents, és un atac contra l'educació pública, educació pública que ha sigut i és la garant del clima de respecte social que vivim al nostre país. Ara que volem desmantellar-la des de fa temps i no només a Catalunya, i això no ho permetrem. Demanem la correcció pública d'aquestes declaracions i les dimissions del ministre d'Educació i del ministre d'Exteriors. Ara s'afegeix el fantasma de la intervenció del Departament d'Ensenyament amb l'article 155, a la qual ens hi oposem fortament. No permetrem que ens toqueu educació. Davant dels greus esdeveniments dels darrers dies i la forta involució repressiva que està patint el país, SOS Educació Reus es fa ressò de la convocatòria feta pel marc unitari de la comunitat educativa i de les mobilitzacions programades per l'Assemblea Groga per l'11 de novembre per defensar enèrgicament les llibertats fonamentals, els drets civils i la democràcia. El dia 1 d'octubre, la ciutadania va demostrar la seva clara determinació d'expressar la seva voluntat democràtica exercint el seu dret a vot. A les nostres escoles i instituts, docents, alumnes, famílies i ciutadania en general es van organitzar pacíficament i van aconseguir, malgrat la despietada repressió de les forces de seguretat de l'Estat,
que les escoles romanguessin obertes per garantir el dret a decidir de totes i tots. Els següents dies vam observar amb indignació com portaveus de grups polítics com el senyor Xavier García Albiol en nom del PP i Toni Cantó en nom de Ciutadans feien en els mitjans de comunicació i en el Congrés dels Diputats de Madrid unes declaracions de tot demagògiques, vexatòries i difamatòries contra la nostra comunitat educativa. S'ha acusat el nostre professorat d'adoctrinament i amb aquest plantejament menystenen també el paper de les famílies en la cura de l'educació dels seus fills. Se'ls ha acusat de ser la part visible d'una maquinària generada de manera perversa des dels moviments independentista català. Una maquinària que allò que vol és adoctrinar amb l'odi i generar rebuig a tot allò que és espanyol. El mateix Ministeri d'Educació ha fet arribar a la Generalitat de Catalunya dos requeriments per presumptes delictes i violació de la llei per adoctrinament ideològic. Qui pot creure que les famílies d'abans d'aquesta situació no s'haurien queixat a l'escola? Qui pot creure que les famílies no formen part de l'escola? Qui pot creure que dins del col·lectiu del professorat o entre les famílies únicament existeix una única visió de la realitat? Aquestes acusacions atempten greument contra la dignitat professional i personal de tot el professorat i del conjunt del sistema educatiu de Catalunya. Cal donar una resposta massiva i democràtica a un estat que criminalitza i difama a tots aquells que lluiten dia a dia per aconseguir una escola lliure, democràtica, catalana, coeducadora, intercultural i de qualitat. Una escola que en uns moments tan durs com els que estem vivint és capaç de tractar amb calma, serenor i responsabilitat la realitat política i social del país, parlar de tot el que està passant si l'alumnat ho reclama i fer-ho des d'un esperit crític, sempre respectant el criteri de cada estudiant i dins dels més estrictes valors democràtics, amb l'objectiu de desenvolupar aquells valors fonamentals que defineixen les societats avançades del segle XXI, acollint-se a la mediació i la resolució de conflictes com a eines fonamentals de la convivència pacífica entre els pobles. Senyor Íñigo Méndez de Vigo, no som nosaltres els que doctrinem els alumnes. Són aquells que permeten escoles amb segregació de sexes, aquells que han fet de la religió catòlica una matèria avaluable, aquells que volen espanyolitzar a los niños catalanes, aquells que volen introduir la lleialtat constitucional a l'educació, aquells que volen fer creure als nostres nens i nenes que l'exèrcit és el garant de les llibertats cíviques. Ara, amb l'aplicació de l'article 155 de la Constitució, volen desembarcar el Departament d'Ensenyament i aplicar les seves directrius uniformades, intolerants i aquestes sí, adoctrinadores. Un atac que no és només contra l'escola catalana i els docents. És un atac contra l'educació pública, que ha estat, és i serà el garant de clima de respecte i d'integració social que vivim al nostre país. Com es podria entendre, si no, un comportament tan cívic i pacífic a les mal anomenades manifestacions tumultuoses dels darrers temps? És per tot això que som aquí i hi seguirem sent, ara més que mai. La comunitat educativa ens mobilitzem en defensa de la millor garantia per preservar la democràcia, la cohesió social i la diversitat, l'educació de titularitat i gestió pública, una educació pública catalana, lliure, democràtica, de qualitat, plural, intercultural, acollidora, respectuosa i coeducadora, que transmet valors de tolerància, respecte i fraternitat entre totes les persones.
No deixarem que les declaracions difamatòries, els requeriments del Ministeri i l'aplicació de l'article 155 ens privin de seguir fent allò que ja fem, educar i educar amb responsabilitat, educar des dels valors i amb valor. No amagarem el debat real sobre educació, un debat que sí que existeix, que és afrontar els problemes que tenim en el sistema educatiu públic català. Les progressives retallades i la contínua privatització del sistema, les desigualtats en l'accés a l'educació, la segregació escolar i la dificultat en aquesta triple xarxa de crear un sistema realment inclusiu. Animem-nos totes i tots a seguir amb les mobilitzacions davant d'aquest estat de setge que ens persegueix. Organitzem-nos tota la comunitat educativa per tal de donar resposta a aquest estat de repressió. I finalment, donem tot el suport a les iniciatives engegades per sindicats i entitats de l'entorn educatiu a interposar les querelles que siguin necessàries. I diguem ben fort, no ens toqueu l'educació. Com fer caure espigues d'or.